Fa 31 anys que tinc un trastorn bipolar, i mai en tots aquests anys havia pogut dir que tinc un trastorn. M'ha obert portes, m'ha obert el meu cor, la meva vida, tot. Puedes entender aún más lo que te pasa. Es también aprender a vencer tus miedos. Pues ens poden entendre molt millor que altra gent. Te sents més còmode també expressant-te? O... Sí, em sento molt més còmode. Trobo com que la meva motxilla s'ha descarregat i em trobo, com dic, molt millor, ¿no? Yo creo que esta formación ha sido un regalo para mí, porque me ha devuelto la sensación de utilidad, la sensación de que estoy haciendo un esfuerzo y de que no estoy viviendo solamente la vida porque pasa el tiempo. Poder-li donar una certificació laboral i poder cobrar per això, penso que és una gran fita, i des de l'experiència que ha sigut treballada, que ha sigut conscienciada i reflexionada. Nosaltres podem saber de la teoria o podem tenir un aprenentatge acadèmic o teòric o de l'experiència, però de l'experiència dels altres, no de la nostra, no? Jo penso que seran figures claus en el futur, que fareu més feina vosaltres que la que puguem fer els professionals, perquè el que realment arriba és quan es entra iguals. Es muy bonito sentirte otra vez útil.